Hola, sóc l'Eva Fernández i el 16 d'abril estarem a la sala Luz de Gas amb la resta de la banda per celebrar el 9è aniversari del grup 3C. Us esperem. Vares dir que em fa what I'm looking for. But I still haven't found what I'm looking for. But I still